En el següent vídeo tutorial anem a mostrar com instal·lar Scratch for Arduino en Jurex. Anem a intentar fer-lo en més de 5 minuts. Per a instal·lar Scratch for Arduino haurem de descarregar el programa, instal·lar el firmware en Arduino i començar a programar. En Jurex ens anem a aplicacions, ferramentes de sistema, Synaptic, gestor de paquets, posem la contrasenya del sistema, de l'usuari, i així en cerca posarem la paraula Arduino. Anem a instal·lar la IDE d'Arduino i el programa Scratch for Arduino. Anem a instal·lar aquesta versió, que és un poquet més antiga que està d'ací, però que funciona bé. Si voleu provar l'altra, en principi no hi haurà cap problema. Li donem a aplicar, en aquesta finestra li donem a aplicar i comença a baixar els fitxers. A continuació de baixar els fitxers, comença a realitzar la instal·lació dels paquets que necessitem. Una volta s'han aplicat tots els canvis, tanquem la finestra, podem tancar el gestor de paquets sinàptics. A continuació ens anem a aplicacions, ens anem a programació i ahí tenim la IDE d'Arduino. Com que jo ja el tenia instal·lat, no m'apareix cap missatge. Lo normal seria que apareguera este missatge, en el qual a l'usuari li hem de donar permisos per al grup Dialout perquè pugui utilitzar el port sèrie, li dirien que l'afegira i automàticament li donarà permís. Si heu instal·lat l'altra versió d'Arduino, potser no s'aparega aquest missatge, aleshores ens hauríem d'utilitzar aquest comandament, el copiem. La idea és que l'usuari tingui accés al port sèrie. Obrim un terminal, en accessoris terminal, peguem l'ordre o la copiem i on posa usuari posaríem l'usuari del vostre ordinador. En aquest cas és Jurex. En això li donava permisos. Li posem la contrasenya de l'usuari Jurex i ja estaria, ja tindria permisos. Recordeu que hem d'eixir de la sessió i tornar a entrar en la sessió. Per eixir de la sessió ens anem a eix de la sessió. Una volta hem entrat en la sessió de nou, podrem comprovar que en aplicacions, en programació, tenim la IDE d'Arduino, com hem vist abans, i en educació tindrem l'aplicació Scratch for Arduino per a programar de manera gràfica la nostra targeta. A continuació el que hem de fer és tornar a obrir la IDE d'Arduino. Una volta oberta, podem comprovar, ja tenim la nostra targeta connectada, podem comprovar que la placa és l'Arduino 1, en el meu cas, i el port sèrie és aquest d'ací dalt, que és on està connectat la targeta Arduino. Ara el que hem de fer és pujar-li el firmware d'Arduino per a que treballi en Scratch for Arduino. Per això ens anem a la pàgina web de Scratch for Arduino, que és s4a.cat. Ens anem a baixades, descàrregues, i en aquest apartat, instal·lar el firmware d'Arduino, tenim aquí la descàrrega. Si fem clic directament, potser no ens funcione, hem de donar-li el botó de la dreta i descarregar, o en aquest cas sí que funciona bé. Li donem a guardar el fitxer, d'acord, i ja me l'ha guardat. Si me'n vaig ara a baixades, així tinc el fitxer, però he de crear una carpeta nova en el mateix nom.
¿vale? Y introducir el firmware en esa carpeta. Ahora ya os podemos mandar a la aplicación de Arduino y anem a fitxer, obrir, ens anem a baixades, li donem a la carpeta Desktop for Arduino Firmware la versió 1.6, en este cas posa un 16 però és la 1.6, li donem a obrir i este és el codi que hem d'enviar a la targeta. Es diu que l'Arduino 1 està connectada en el port correcte, pues pugem el programa. Val? Es diu que la pujada ha estat correcta, no hi ha hagut cap problema. Ja podem tancar l'Arduino i si no heu de programar per codi escrit, pues ja no us farà falta. Només us farà falta fer el mateix pas per a cada targeta d'Arduino que vulgueu treballar en Scratch for Arduino. Obrim l'aplicació Scratch for Arduino per a comprovar que tot ha anat correctament. Ens anem a Educació, Scratch per a Arduino. Val? Està buscant la placa i ja l'ha trobat. Ahir està donant els valors dels pins analògics o dels ports analògics i anem a fer una prova molt senzilla per a comprovar que funciona. Anem a encendre i apagar el pin 13, val? Que és un LED que incorpora la placa. Val. Si fas doble clic en Digital 1300S, s'encendrà el pin 13, que és aquest, i si fas doble clic en LED Digital 13 apagat, s'apagarà. I fins ací el videotutorial per a instal·lar Scratch for Arduino en lliures en la versió 15.05. Ara simplement us anime a que feu el vostre primer programa Hola Món i proveu que la targeta fa una intermitència en el LED.